alta tensió. Amb més diversió, amb més bombetes. Venen amb força. A per totes. Tot i que la bombeta esclate. Fele Martínez. Se la voy a pasar a Vaquero. Vaquero. Resuélvelo. Cristina Rodríguez. Estilistilla, sobre todo. Elisa Lledó. El especial VIP d'alta tensió. Dissabte a la nit amb Nelo Gómez.